Ja s'ha acabat el Mobile World Congress i lo tranquils que ens hem quedat. Hem tingut Barcelona plena de xinos, de yanquis, de noies finlandeses i sueques. No hem tingut les models aquelles russes de l'any passat? No. Però hem vist com la gent de Sony tirava els telèfons per terra, els fotia de dintre de l'aigua. Hem vist una pila de coses i avui en parlarem, oi, Tomàs? Si no es pot negar que el resum que acaba de fer el Marc és molt original. Ningú més ha fet un resum del Mobile World Congress. Bàsicament, la gent està comprant el fus-frix pels peus perquè tothom té mal de peus després de... T'agraeixo que vagis com se diria, fagotitzat la intro. Jo només volia parlar de xifres, Sí. Xifres. Als propers 5 anys la indústria de la telefonia mòbil crearà 1,3 milions de llocs de treball. 900 al món. 920 milions d'usuaris tindran connexions LTE 4G al 2017. Possiblement nosaltres no estarem entre ells. Segurament. Al 2017, 3.900 milions de persones tindran una connexió mòbil. En xifres d'impacte, el Mobile World Congress ha generat 100.000 tuits diaris, el que l'ha situat com a trending topic mundial en diferents moments de la seva celebració. Aquí comença el primer programa independent de cultura tecnològica en català. Des de la xarxa i també a la ràdio, Mossega la Poma. Des de la Universitat Politècnica de Catalunya, molt benvinguts a Mossega la Poma, un programa on parlem de tecnologia dispersa i moltes coses més. A l'edició, control tècnic, parlo baixet perquè ja té micro i ell també podrà parlar baixet, el senyor Albert González. Oi, hola, ja tinc micro. Quina veu més suau. Quina veu més i sensual. Moltes gràcies. Se m'enamora l'alma. No li regaleu les orelles, que serà pitjor. Moltes gràcies. Redactor absent i ell super, senyor Coque López, després explicarem per què super. Fora de les trinxeres, Raúl Arribas. Hola a tothom. Mr. Robot, Álvaro Navas. Molt bones. Freaky Commander, doctor Marc Alier. Hola, Tomàs, avui estic molt content. Faltava la part aquesta. Avui estic molt content perquè m'han trucat que el meu nen s'ha fotut de cap i la canguro l'ha tingut que portar a l'hospital, perquè el programa 150 va passar i no vam fer res especial i perquè en Coque avui és l'últim dia que farà el programa des de Catalunya. No sé qui ho reclamava. Sí, jo em vaig donar compte, però em vaig donar compte quan era el 151. A partir d'ara en Coque entrarà per Skype. De fet, tenim pendent fer la festa del número 100 encara. Exacte. Així no va dir. Vam fer del 50, però en Coque a partir d'ara entrarà per Skype i no tenim encara muntat el tema de Skype i avui era el seu últim programa in situ i no ha pogut venir. Per això... Ho celebrem! Traiem el cava, Coque, aquest cava ens el fotem a la teva salut. Vaig a fer de narrador perquè no estigueu veient el vídeo. Brindem, estem oblint. Una ampolla de cava, ara ho servirem. Ha tret copes de vidre del Tomàs, sí, d'aquestes de plexiglàs. A mi em fascina el concepte I en Tomàs pot seguir amb el programa i jo vaig omplint els copes. I tot això succeeix al voltant del meu iPad, cosa que m'està comentant. Em fascina el concepte de brindar per algú que marxa. És com, no el tornarem a veure, bien. És per desitjar-li molta sort i dir-li que l'estimem molt. I que ja no ha vingut avui. I que torni aviat. Bueno, mentre serveix el cava, en aquest episodi el dedicarem al 85% a les nostres impressions sobre el Mobile World Congress número 13. Una mica menys, no? Tomàs, ara m'estàs robant a mi t'estic robant el guió, Que hi ha la meva secció friki avui. Sí. Bé, encara que no us sembli, com deia el Tomàs, avui dedicarem un 85% del programa al Mobile World Congress, l'altre 15% serà la secció friki del Marc. Parlarem d'allò que més ens ha cridat l'atenció per positiu i per negatiu, i de pas parlarem de les novetats i una mica d'actualitat del món de tecnologia i de mobilitat. I l'altre 15? L'altre 15, el que comentava, serà la secció del Marc, si el deixem, i acabarem amb les vostres propostes mosseguis. Us volem saludar, com sempre, a totes les emissores locals que remeten el Mossega la Poma a les vostres respectives graelles, i és un plaer compartir aquesta hora amb tots vosaltres. A Mossega la Poma ens encanta que ens escoltis cada setmana, a casa, al cotxe, al gimnàs, a l'estació espacial. I a banda de la xarxa, ara també envaïm les ones electromagnètiques de la freqüència modulada. Si vols que Mossega la Poma s'emeti a l'emissora de ràdio de la teva ciutat, només ens ho has de dir. Ens trobaràs a cultura@mossegalapoma.cat. Això ja sembla Catalunya Ràdio i RAC1 i de tot, Bueno, a veure, abans de començar i abans de continuar, recordar que per segona vegada consecutiva hem tingut el vídeo íntegre del programa gravat.
Una altra vegada, tots els gremlins no van funcionar, una de les càmeres no va anar bé, vam veure que tenia poca qualitat i aquesta vegada estem fent un experiment superguai. A part de la càmera que sabem que ens funciona, que és aquella d'allà, tenim aquella càmera d'allà que no sabem si funciona, que en realitat és un telèfon Android, és el Nyaparrot. És el Nyaparrot. I estem gravant, o sigui, a veure, sabrem què tal grava el A dintre de Nyaparrot. Mossega la Poma, el Galaxy Note va passar de ser un tallador de formatge a ser la càmera El principal del Nyaparrot, podcast. així, De la càmera de l'estudi 1. i la pala de ping-pong i el que faci falta. Val a dir, no, la pala de ping-pong és de l'iPad aprofito per recordar a tothom que ens podeu trobar a YouTube. A YouTube teniu tots els vídeos que anem pujant, però teniu separats dues llistes de reproducció. Una que es diu En vídeo, Mossega la Poma en vídeo, on veureu els vídeos del programa, Ara que venim mudats. i una altra que, seguint el teu suggeriment, es diu Píndoles. I el que tenim són, bàsicament, revisions, comentaris, són el que dèiem screencast. A petició del grup de Google Plus de Mossega la Poma, he començat a enregistrar un petit vídeo explicant el setup que tenim abans. Abans, quan he premuntat el sistema, que no estava encara calibrat, però he fet una miqueta de vídeo de tota la instal·lació que tenim, explicant el setup que tenim ara. Perquè en les properes setmanes, per a l'horror d'en Tomàs, canviarem totalment el sistema de gravació. El dispositiu, l'Albert ja s'està posant els pèls de punta. No! Exacte. I també explicarem el nou sistema com el muntem. Al Marc el podcast només li agrada per això, per poder anar canviat tecnològicament. I comprar Per anar-li coses. A mi m'agrada anar a comprar a les botiguetes I a mi m'agafarà un d'àudio. cobriment d'acord. Això està... Bueno, Farem servir un gramòfon, en realitat. Sí, amb Amb manivela. manivela. bé, us demano, sisplau, que Podem precisar ràpid. ens centrem en el tema del Mobile Ens World Congress. arrepleguem. Ens arrepleguem. I hem dividit una mica el que és a parlar del Mobile World Congress en diferents parts. Ara, bueno, ni les introdueixo, les vaig dient cada una de les parts i a partir d'aquí anem tirant temes damunt de la taula. La primera l'he titulat Context, xifres i organització. I volia parlar de diverses coses. A mi m'han dit que 10 és com 10 Ikeas. O sigui, el És Mobile brutal. World Congress és com 10 Ikeas. És cansadíssim. Imagineu-vos... No, jo crec que és bastant més gran. Diu que són 10 Ikeas. Que, a veure, suposo que són 10 Ikeas comptant els magatzems. Clar, no, Sembla el que passa és que l'Ikea el faran un circuit. Aquí entre que vas a una banda, tornes, vas cap aquí, vas cap allà... Jo crec que tranquil·lament un dia d'aquests pots caminar 50 quilòmetres. Si algú no hi ha estat mai, imagineu-vos el terminal de l'aeroport, ¿vale? Un terminal de Sí, l'aeroport, la nova. A mi em recorda una L'Espasa, mica no? Amsterdam, que és més gran que Barcelona, i que hi ha tot, i que és longitudinal, i per anar d'un punt a l'altre vas anant per unes cintes Sí, és una transportadores passarel·la i trossos central, caminant. és una passarel·la central que travessa pel mig una sèrie de pavellons. Llavors sempre estàs anant i tornant per la passarel·la i anant cap a una punta de pavelló, cap a l'altra De font. fet, pots caminar per sota i pots, Sí. i pots anar Un d'un tros, pavelló a només. l'altre, un tros. Però la deambulació de la fira es produeix per dalt. D'acord? És com si haguessin aquests dos Deambulació. nivells. Es diu Quina així. paraula més... O la pol·lulació. La patejada. I a més, la patejada. I a més et diuen, quants minuts trigues de punta a punta? Em sembla que trigaves més de 25 minuts a recórrer des del... O sigui, jo aquests dies he entrat per la cua, pel mòdul 8, i del 8 a l'1 em sembla que trigaves... Jo crec que depèn del Sí, sí. dia. Jo sé que el dilluns trigava un temps determinat, que el dimecres i el dijous era bastant més gran. De totes maneres... Es diu cansanci. Es diu cansament, sí. Cansament. Cansanci. Cansancio. Cansancio. Ole jo. Avui és el dia dels eruptus. Del roters. Bé, tu has visitat Prot i diverses vegades, em Sí. consta. L'Àlvaro i jo hem fet més el ganso i ens hem escapat una mica. Jo sí, jo no estava per motius periodístics, però no, per altres motius. Vale, doncs Aquest és el meu problema, que estic per dos motius i he de fer les dues coses i acabo rebentat. jo vull dir Ei, que escolta una cosa, a mi m'ha agradat força. Jo t'ho dic ara com per està. l'any que ve, Tomàs. O sigui, abans de que no m'ho preguntem, ja t'ho dic, l'any que ve vull anar-hi. O sigui, reserva'm un tiquet i vull anar, que ja no hi he anat encara, cony. De fet, tenim com a No mitjà... sé jo si la fira està preparada per rebre per aguantar el Marc. Ludo, Bueno, com a mitjà tenim s'enfonsarà. tres invitacions, per tant, Sí, ja... doncs l'any que ve una és per mi. Vale, d'acord. Més coses. A mi m'ha agradat molt com estava. Molt bé aquest any tot el que és el Media Village. És que, de fet, o sigui, aquesta fira sempre està molt bé, a nivell d'organitzatiu. Sí que és veritat que amb el canvi de lloc hem guanyat. És veritat que és molt més gran, i ja camines molt més cansat, però que a nivell d'instal·lacions... Jo tinc una queixa molt important, i és que no hi havia màquines de vending. És veritat, i jo buscava perquè anàvem a l'NFC, perquè una de les coses que en teoria havíem de poder fer és pagar amb màquines de vending, i no n'hi havia. Hi havia molt Tenies que anar poques. Estaven als pavellons, però als laterals hi havia una cada 1.000 anys. Pues jo- Per això, totes els que hi havia funcionaven amb NFC. Perquè gairebé no n'hi havia. Zero. No n'hi Ningú havia, pot dir, a mi totes les que he provat m'han No, funcionat. potser n'hi hauria alguna, però jo recordo que quan ens van enviar la promoció de NFC, parlava, de part de les coses que es podien fer, una era... Raül, ja que parles d'NFC, no tots els nostres oients, ara faig de coquer,
no tots els nostres oients saben què és l'NFC. Bé, NFC us sonarà perquè fa 2 o 3 anys ens està dient que sempre ho podrem pagar tot amb el mòbil, mitjançant apropant el mòbil a un terminal. Que és la tecnologia que dona suport. NFC és la tecnologia que dona suport. És mentira, todo. Near Field Per això dic que ens Communications. diuen. És allò que deia el ganyet de l'Aldia de la Marmota, però hi ha una cosa que és això de l'NFC i l'altra és el tema de pagar amb el mòbil. No té res a veure, perquè, per exemple, a l'Apple Store Sí, jo he comprat el que diverses passa és vegades que sense, però directament des de l'aplicació. I si compres algú a, jo què sé, a eBay des del mòbil, estàs comprant pel mòbil. O PayPal o Visa, per exemple, que han presentat els seus sistemes. Abans d'entrar en detall sobre els Sí, perquè serveis... d'NFC parlarem després. Sí, algun després dels parlem. Vull fer 2 reflexions. Una, m'ha agradat molt tot el Media Village, està molt bé, és al mig, és ubicació, és al core. Hi havia lloc, quan tu Molt veies, no lloc. semblava que fos molt més gran que la d'altres anys, Sí. però Llocs havia de per ser molt seure? més gran perquè hi havia lloc per Sí, seure. la gent pot treballar. Altres anys era impossible, jo no m'havia assegut mai. Exacte. I aquest any he anat 3 dies a seure i els 3 dies més. Té un lounge, una zona oberta perquè la gent segui i estigui prenent, et regalen begudes, cafès i tot. Bueno, cafès i tampoc massa. Allà Ni cafè diuen Figueredo. cafè, però... No està malament, eh? Es feien en aquell moment, eh? I a Podies més a darrere hi ha una zona de treball amb connexió a internet i molt bé al Media Village. Sí, i els cantons també, per això dic que hi havia més lloc del que semblava. Sí, perquè hi havia com 2 Sí, àrees. i allà tenies wifi bona, que en general a tot el recinte, Déu-n'hi-do la wifi que teníem. Déu-n'hi-do, sí. Jo crec que així un 70-80% d'espai tenia bona wifi i a la Media Village sempre era perfecta. Vale, i I l'altra n'hi havia cosa... una que era diferent. Si estava la pública i després a la Media Village, encara que també entrava la pública, hi havia una especial per periodistes. premsa, sí. Parlant de premsa, destacar que hi havia molts mitjans, fins i tot alguns tenien stands. Sí, és que- es veien molt, el de la CNN, per exemple, es veia Sí, moltíssim. i altres que encara no diguessin estar, entrar a la sala de premsa era xulo, perquè entraves i tenies els d'enganxets, però perquè veies l'ordinador o una enganxina, o no sé què, Els de Leo Laporte es van Sí. connectar des de la sala de Sí. premsa. Sí, del hi ha Media molt- Village. Hi ha un de l'equip del This Week in Tech, però que es que veu ja que és- portava 3 setmanes a Barcelona. Però, o exacte, així. em sembla que és el Brian Walsh, que és un jamelgo que porta com 2 o 3 anys vivint pel món. És un jamelgo, sí. És de la col·lecció de Nyaparrots. Sí, aquest home és un d'aquests dels meus ídols perquè aquest està viatjant per tot el món i teletreballa. Ell és un periodista d'aquests tecnològics i com que ho Itinerant. pot fer de tot arreu, ara està a Tailàndia, ara ha estat a Barcelona, diu que després se'n anava cap a València, el tio és molt feliç. Vale, l'última cosa que vull parlar sobre organització, no sé vosaltres, però a mi aquest any m'ha donat la sensació que els estants es veien més guapos, es veien més... Perquè eren més grans. És- La sensació era com que fins ara a Montjuïc estaven tots una mica apretadets, que tots volien créixer una mica. I els de segona eren com massa de segona, Sí. saps? I en canvi... No, ara tenien espai. Inclús estants que l'any passat eren macos, però que no lluïen tant els de Gola, que vam anar a veure, les noies finlandeses, que va ser la nostra primera visita obligada. Des de Que raro que anessin a veure les Que vaig veure el finlandeses. Tomàs el dilluns, però a pinyó fixa, eh? Finlandeses. Hem d'anar a buscar bosses per regalar-les a les noies De fet, només ens finlandeses. les hem quedat nosaltres, les bosses. Bé, doncs això. Jo també faré una reflexió. Penseu que el recinte d'aquest any és bastant més gran que el que es fa servir, per exemple, pel saló d'automòbil. Sí, sí. I al saló d'automòbil han d'ensenyar cotxes i camions i tractors i caravanes. Segur que És que els mòbils ocupen molt d'espai. Molt d'espai, eh? Que els foten cada dia més grossos, imagina't ja per rodo gros. A veure, segons la tendència creixent dels telèfons... De les tendències... pantalles, a veure, no ens desviem. De tendències... de poc farem Aquella surf. Lenovo de 27 De posades. tendències en parlarem tot seguit. Capside és l'empresa líder en disseny i gestió de sistemes TIC, essencials per clients com El Punt Avui o Meteocat. Amb més d'11 anys d'experiència, Capside és expert en rendiment, escalabilitat, cloud, Amazon Web Services i Big Data. Capside, el teu especialista en projectes d'escalabilitat i en estratègia cloud. Troba'ns a capside.cat. Ei, la música de Capside és realment infecta, eh? Chist moment. És una mica rondinaire. És que ho dic sempre. És una música dolenta, que li fotin una música més o menys... Moment xist. No cal que sigui metal. Moment xist. Un xist? Sabeu com es diu el riu que passa a prop de la casa de Bill Gates? No. Putomac. És que és molt bo. Perdoneu. Sí, el riu de debò es diu Potomac, però... Es diu Putomac. Putomac. Això ho va dir el George 77 a Babau, Twitter. babau, Sí, sí. babau, babau. És boníssim, és boníssim. A mi m'ha fet molta gràcia. El van fer a Twitter i li va fer gràcia al Tomàs. El Potomac. A mi els acudits aquests poques soltes em fa molta gràcia. Va. A mi també, però ja no sé del Potomac. Vinga, parlem de Mobile World Congress i ara sí, ara anem a parlar d'aparells. Novetats en aparells. Vale? I llanceu. Si us... el guió diu Paratus. Ens dirà tots els números de sèrie dels aparells ara? Sí! No, és mentira.
He après la lliçó. De fet, parlem en l'ordre que vulgueu, perquè ara estic veient que l'ordre l'he fet jo, però que l'has fet si tu. voleu em vaig introduir tema a tema. I ja els està anem bé, perquè les show notes del programa linkarem a l'anàlisi que n'heu fet al Sí, més que res això, vídeos, impressions... El primer que havia apuntat és els smartphones de gamma baixa. Crec que si hi ha hagut un protagonista al Congrés, a nivell general, són més smartphones de gamma baixa que no punters. Sí, efectivament. Especialment Nokia, que jo crec que és un moviment molt intel·ligent, que ha decidit que una cosa és lluitar a dalt de tot de gamma, però que a gamma baixa i mitjana, que Android és omnipresent, va treure una sèrie de terminals que en teoria són per declarar-li la guerra a Android, però en aquell sector, en els baratets, on mitjanament... I en parlarem després perquè lluitaran també amb games d'altres sistemes operatius. Però ja en parlarem, però al tanto que Nokia no declara la guerra aquí, perquè aquest era el domini de Nokia. Sí, clar, perquè... Nokia sempre ha estat el telèfon d'aquest entry level, de nivell d'entrada. No, i en tenia també de potents. El que passa és que ara, com que l'han escombrat de tot arreu, fins ara l'últim any i pico semblava que només volia lluitar a dalt de tot. I algú allà dins... Però necessites, diguéssim, un flagship per dir que hi ets una marca potent, però Nokia sempre ha fet els calarons és venent el mòbil aquest de nivell d'entrada. Ells havien presentat ja el 920, el Lumia 920, que és el flagship, i aquí han vingut a presentar tota la bateria de gamma mitjana i gamma baixa. Per exemple, a Àfrica només volen Nokia. No els hi parlis de res més, només volen Nokia. Van presentar un telèfon que quan costava 50 o 70 euros. Estava barat, sí. Però regalat. Era de Nokia, aquest? Sí. No el regalen, 50-70 euros. Amb Firefox OS? No. Devien anar a baixa, aquest, suposo. Amb Android? No, aquest devia anar a baixa. No me'n recordo, però que, hòstia... A mi em fa l'efecte que les marques que diuen que faran coses amb Firefox OS ho fan per agafar espai en la premsa. Jo crec que no. Jo crec que realment tenen projectes a Àfrica i a mercats emergents. El Firefox OS és per un motiu molt concret. Si us sembla bé, ho parlem al següent bloc, perquè hi ha un bloc que és quasi per Firefox. Sí. Anem a parlar ara d'aparells. Entrem en aparells. Jotaphone. Sí, el Jotaphone, no sé si el vau arribar a veure. No J, no és J. A la JJ. No, és Jotaphone. És que posen els noms per provocar. És un telèfon que la part de... Si per davant és un Android, era un dual core però de Qualcomm dels Snapdragon potents. I per darrere és un rotllo de formatge. Per darrere és una pantalla tinta electrònica. És com un e-book. Ja n'han corregut uns quants d'aquests. És superxulo. És en cas que et quedis sense energia, no? Sí, o simplement perquè estàs llegint un e-book, te'l passes a la pantalla de darrere i tu tens els controls discs. D'aquest n'havia parlat jo l'any passat d'aquest. O coses per l'estil, per exemple, tens el codi QR de l'avió, d'entrar a les xonses, on fiques allà tinta electrònica i no tens que encendre el telèfon, només passi allà, ja el tens allà. No has de gastar bateria. O fins i tot pots enviar un mapa del Google Maps. El vas tocar? El vas arribar a tocar? Sí, perquè tenim un vídeo penjat, però el vaig tocar perquè ens el van explicar a l'amo davant. Llavors sí, el podies tocar, però no perquè el tingués una estona allò... La gràcia segurament amb aplicacions és prototip, amb aplicacions tipus Pocket per llegir i tal, pot ser... De debò, és molt bona idea. Si això evoluciona a tauleta de mitja mida, És un Kindle. No, Kindle per una banda i tablet per una altra. Però això ja fa anys que la NUC havien fotut un e-reader que baix tenia una petita pantalla de 3 polzades i mitja d'Android. Jo aquest NUC el tinc, sí, però aquella pantalla és només un menú. No, però de debò que estava molt bé. El que passa és que és això, el treuen a finals d'any a Rússia perquè la companyia és russa i van dir que de seguida, o sigui, dintre d'un any més o menys, ho volen treure a tot el món. Però és que estaven parlant amb distribuïdors i amb companyies. Si a algú li agrada l'emoció, que es baixi aplicacions Android de webs russes. I xineses. Emocionant. L'altre dia explicaven a This Week in Tech que hi havia gent que el que està fotent és que quan se'n van a Xina a treballar compren un notebook d'aquests baratos i bàsicament el que fan és que quan tornen de Xina el llencen perquè ja assumeixen que té tot l'spyware possible del govern xino allà dintre. I virus varis. Participa amb nosaltres. Envia'ns els teus comentaris i suggeriments a cultura@mossegalapoma.cat o a Twitter amb l'etiqueta Mossegui. Avís intern. No feu cas de les parts, sinó la música i les falques sortiran quan toqui, i si hem acabat, i si no, continuem. Project Shield, continuem parlant d'aparells. Sí, és la videoconsola aquesta d'Android que d'Nvidia, que n'hem parlat d'aquí ja diverses vegades, la que porta el comandament d'una consola tradicional a una pantalla a sobre. Correcte. Ens la van ensenyar en una... No l'havies tocat tu encara, Raül? No l'havia tocat ningú. Sí, els que heu passat, no sé si vau veure que estava en una urna. Sí, la vaig veure a la urna, però no la vaig tocar. Doncs hi havia una porteta on si et convidaven entraves i en tenien 3 allà i les podies tocar. Havies de fer el saludo especial. I què passava dintre de la... Hi havia un codi. T'esperaven 2 nois. No, ja li ha canviat la cara. T'esperaven 2 nois i hi havia 3 Project Shield. I vam estar jugant amb ella, tant a jocs Android com al Borderlands 2 fent streaming via PC.
És superxula. O sigui, de debò, és més lleugera del que sembla. Ens van dir que els materials i la distribució de botons encara no és definitiva. La idea és que... El tacte? Molt, molt agradable. Sí, com un comandament, era molt còmode de jugar. Ha de sortir a l'estiu, o sigui que està més a prop del que sembla. I sense que em diguessin res, perquè no em van dir res, crec que no serà tan cara com alguns tenien por de que fos. Val. Jo me l'espero veient com parlaven i els segments dels que comentaven. Jo me l'espero entre els 300 i 400, que sé que és cara, però tenint en compte com està el món, perquè és que a part de videoconsola... S'adapta a diferents models de telèfon, no? No, la pantalla que va sobre és un tablet de 5 polzades HD... Ja va amb tablet. Sí, Jo pensava que tu li posaves al teu... No, és un Android que... No, la pantalla no es pot treure, és un Android Jelly Bean, crec que era, 5 polzades, HD, una tableta Android, que tàctil i tot, O sigui, si tu vols fer només el que és la tableta de 5 polzades, la fas. Molt bé. BlackBerry 7 a 10. Sí. L'has tocat al final el BlackBerry? Sí, Què tal? el dimarts al matí. Jo l'he vist en vídeo i t'haig de dir que em semblava millor del que jo inicialment m'imaginava. Jo també, sorpresa molt, molt, molt agradable, Sí. És quan, de fet, mira, van enviar la nota de premsa ahir, crec, que ja està a la venda aquí a Espanya. Sí, va sortir ahir. I de debò que està molt bé el sistema, com està muntat, com està pensat per tenir el compte empresarial, si vols o no, i el personal. Amb vídeo i àudio, trucades, tot, a través de missatgeria, a través del nou sistema de missatgeria, que té missatges, àudio i vídeo. Sí, la càmera de vídeo té un munt de programes integrats. De debò que és molt, molt, molt xulo. L'únic que fa por és com li va passar a la Playbook al seu dia, perquè de fet encara li passa, que també està molt bé, que és la tauleta de BlackBerry, i no té aplicacions. Aquí han dit que en teoria en té moltes i tenen molts acords perquè en tinguin. Llavors s'haurà de veure. Si realment té aplicacions, de debò que és un telèfon que estava molt, molt bé. I a més és diferent. Saps com el Windows Phone, que té la sensació que és diferent? Doncs aquest també, però a mi em sembla més xulo. És un tema de gustos, estèticament. Seguim. HTC One. Sí, aquest diguem que és el mòbil, el bitxarraco que es va presentar... De tots els que va presentar... Tu també l'has tocat? Jo l'he tocat, sí, estava disponible allà a la fira, tothom el podia tocar. Sí. És maco. El que passa que... És molt maco. No, és molt maco. És molt maco. I té una càmera de fotos, però al·lucinant. El vidre... Una cosa, a mi em preocupa ja, perquè és que d'alguna manera és que estem com desenvolupant una apreciació, diguéssim, estètica per coses on bàsicament són unes superfícies amb un vidre per sobre. Sí, però tu pots tenir un telèfon que sigui lleig o que sigui mínimament agradable. Sí, però que al final són coses amb un vidre per sobre, totes. On vols arribar? On vols arribar? No, dic que és aquí, que estem... L'HTC One té la sensació com si la pantalla fos un iris, no? Que té com una mena de... Sí, com una mena de curvatura, una mica com ja tenia l'HTC One X, però menys... És molt Star Trek. Sí, de veritat, a mi m'agrada. A la mà és molt còmode. En realitat, el que s'assembla més a les coses que s'han vist a Star Trek és el Kindle actual, que s'assembla, diguéssim, a les tauletes que duien per escriure coses a Star Trek, Next Generation i Deep Space Nine. Els de tapat. De tapat. Doncs això, confirmes, oi que sí, que el Kindle és el que és més Star Trek. Totalment. L'HTC One, dintre dels mòbils aquests de gamma la més potent, que semblaven clonats, molts eren un quad-core a 1,5 o 1,7 GHz amb 2 GB de RAM la majoria, càmera de 13 megapíxels, pantalla de 4,7, 5 polzades, semblaven bastant clonats. Aquest és el que destacava més, i a més el sistema de fotos, tots sempre posen el seu màrqueting, però realment amb aquest feies fotos i, hòstia, es veien molt... No sé, es veien diferents. Però, a veure, estem parlant de 13 megapíxels amb les òptiques que li posen. Pues per això dic que en aquest feies fotos i les fotos es veien especialment bé per ser un mòbil. D'això que l'òptica deu ser bona o el software que fa la correcció, algú deuen tenir... Han fet un trucazo a aquesta gent, perquè han fet en la càmera de fet de l'HTC One aquest no és de 13 ni de 8, és de 4 megapíxels. Llavors el que han fet és una mena de... Han fet em sembla que la tecnologia es diu ultrapíxels, una cosa per l'estil, que en comptes de fer un sensor fan servir 3, un per cada color i estan superposats. I fan unes històries amb software també que suposa que la qualitat de les fotos són molt millors. Jo no he investigat gaire. Això és com les càmeres de fotografies, les càmeres compactes. Tu agafes una càmera compacta que poden pujar fins a 20 megapíxels. I tu agafes una fotografia de 18 megapíxels amb una càmera compacta i agafes una foto de 18 megapíxels amb una càmera reflex de darrera generació. No té res a veure! Però jo no estic dient que l'HTC One faci fotos com una reflex, però dic que per ser un mòbil, quan t'apropes, tu veus tota la palabreria de, sí, això, ultrapíxel, no sé què, HTC Zoe, no sé què, i deia, sí, molt bé, però tu agafes el mòbil, i de fet a l'estand sempre tenien a dos nois com fent una mica de parkour perquè hi hagués coses en moviment, a contrallum, o sigui, eren fotos que era difícil que sortissin bé, i realment tu tiraves fotos i quedaven molt xules. Però en aquest sentit el que dic és
la càmera de l'iPhone 4S, que bàsicament és la mateixa que la de l'iPhone 5, canviant perquè l'han fet més prima i per això han fotut del Safir i no sé què, però la qualitat de la càmera de l'iPhone 4S d'alguna manera encara senta el benchmark del mercat. No, és molt bona. Excepte la del Lumia aquell que van treure supermolant. No, el PureView, però aquest no és no Lumia aquell. Tenim 2 minuts. Bueno, és el Nokia aquell dels 40 megapíxels, que és una cosa especial. que us avanci perquè és que hi ha molts temes. Vale, accelerem una mica. Sony havia presentat ja feia unes setmanes l'Xperia Z, el mòbil de 5 polzades, i aquí va presentar el Xperia Tablet Z. molt una mica a part. Saps? Sony, jo l'he vist com una mica un mundo a parte. Han tingut el seu stand, la seva àrea, completament separats de la resta. Però és una mica la seva tendència, sí, no? però a mi això em donava la sensació més també. Samsung també era, encara que estava més dins del meollo, però l'estand també era molt Samsung i el tenia molt... Tot molt tancat, tot molt... Però Nokia fa molts anys que ho fa, de tindre botigues especialitzades només, Sony, només específiques de Sony. Ho va fer abans d'Apple. Doncs això, la tablet Z, per destacar-li alguna cosa, a part que es pot mullar i que és resistent a la pols, també, igual que el mòbil, que sembla tonteria, però la gent que treballa en exteriors li pot anar molt bé. És que és molt lleugera. Qui no coneix, quan vas a les pizzeries, aquelles telepizzas, que tenen aquelles membranes sobre aquells teclats de color groguet que estan plens d'engrunes i farina, doncs, cony, posar un tablet potser... Doncs la tablet, que és de 10 polzades, és de les grans, és superlleugerera. Sí, és una passada. Sí, allà t'ho posa i dius, sí, vale. Però és que l'agafes a la mà i et sembla de plàstic, sembla que estigui buida. No, però després, jo és molt agradable el tacte, no és el plàstic aquest Samsung. No, clar, que quan l'agafes, dius com, estic agafant aquí la típica falsa perquè no la robin, i no, és que és la tauleta que no pesa res i és molt prim. O sigui que Sony continua sent a l'Apple dels PCs, no? Sí, no sé. Bueno, fa molt bé. El disseny de hardware de Sony és una passada. La capacitat de producció que té Sony i de disseny és molt bona. Sí, però és curiós, perquè jo l'he vist molt canvi des que es va separar d'Ericsson. Millor. Sí, que és una mica ridícul, perquè Ericsson era en teoria de les dues la que sabia de mobilitat, però des que s'han canviat els productes de l'últim any i alguna cosa, a mi m'agraden molt els de Sony. Vale, i el Galaxy Note 8? I el Galaxy Note 8, com que És telèfon això, oi? Sí, pots fer trucades. És que, a veure, penseu, la gamma Galaxy Note té el telèfon, i ara el Note 2, que és amb el que el Marc està gravant, que ja és un telèfon de 5,6 o 5,7 polzades. Sí, és a dir, és immens. Rasca el tablet. I tenien el tablet de 10,1 polzades. Què han fet? Han tret un tablet de 8 polzades, és telèfon. Però a veure, ja tenien el tablet d'aquesta mida, però tenen el Galaxy Tab de 7 en 8. Sí. No, tenen el Tab de 7, tenien el Tab de 7,7, el Tab de 7 de 8.1, una cosa però és el que dèiem la setmana passada, que Samsung tira a tot el que es mou. No, sí, ara que s'enganxa a la paret. A veure, dues coses. Un a un. Sí, però no, és que Samsung, a part de tot el que té la gamma Galaxy Note, que jo crec que li ha funcionat molt millor del que esperava, i llavors, dintre de la gamma Galaxy Note, oblideu-vos de Samsung, ja té un producte de cada. Té el mòbil, que és especialment gran, té la tauleta mitjana i té la tauleta gran. Llavors, per una banda va Samsung i per l'altra va la Samsung Galaxy Note. Sí, amb el seu S Pen i tot. Aquí hi ha una observació personal. A veure, entenc la utilitat d'una tablet petita que també sigui telèfon, perquè si no portes telèfon, és una manera de dir no vull el telèfon, no m'interessa el telèfon, i a més tindre el contracte de dades ficada en el tablet. I amb un mans lliure la pots apanyar molt bé. Exacte, amb un mans lliures ja t'apanyes. Això pot estar molt bé, però has de tindre el mans lliures, has de tindre un Bluetooth mans lliures com a mínim. L'altra cosa és que com a dispositiu realment portable, el Galaxy Note funciona perquè et cap en qualsevol butxaca. Bueno, no la butxaca aquella petita dels Levis, aquella on l'Steve Jobs fotia a l'iPod Shuffle, però en principi qualsevol butxaca et cap un Galaxy Note. I hi ha una cosa, 8 polzades, no cap. Sí, jo ho vaig provar i em cabia. Però és que tu ets un tio de metro 90 i pico, jo soc un tio gros. Un tio molt ganso. Acabem les reflexions... Sí, però només per dir una cosa, És veritat que la gamma Galaxy Note sempre és molt rara, o sigui, el telèfon és raro, la tablet és rara, però quan la proves, el sistema operatiu està super ben parit, amb l'S Pen, pots dividir la pantalla en dos i tenir un executant a dalt, l'altre baix, té previsualitzacions només apropant el llapis. El que té molt bo el Galaxy Note és que és l'únic Android, és l'únic Android que li dius posa'm la lletra grossa i és consistent al llarg de tota la utilització del sistema que les lletres són grosses. Amb la xustaca, amb el Nexus Serious, posa'm la lletra grossa. I ell et posa la lletra grossa, però t'ho fica en el desktop, a la resta de llocs les lletres com siguin. És una gamma que és veritat que és rara, cada producte sempre és raro, però que són collonuts. O sigui, el que li vagi bé és collonut. 30 segons per les últimes reflexions. Tu deies que... Sí, i una cosa, he vist com que ja per fi m'ha arribat, que això ja va passar en el món del PC, ja ha passat en tots els mons tecnològics, el fi de l'escalada tecnològica. Fins l'any passat, cada any, els terminals que presentaven eren molt més bèsties que l'anterior. L'any passat eren els de 4 nuclis,
fa 2 anys eren els de 2 nuclis. Ara o fotíem 8 nuclis o ja... No, però això és molt bo, perquè això vol dir que han arribat ja a un pic de tecnologia que és suficient. Ara es dediquen a oferir millors serveis, a millorar la càmera, a millorar el software... No. El problema que tenen és que si han de pujar potència, es menjaria la bateria amb un plis. No, però que realment els telèfons I que tindrien surten... que fer trastos més grossos. Sí, però que realment... Bueno, intenten fer trastos més grossos, però ells saben tranquil·lament que si no ofereixen un mòbil que t'aguanti tot un dia de treball, Sí, de 20 hores, amb la bateria... Això es pot tunejar, però és que realment tu veus els telèfons que s'han presentat amb 4 nuclis i els hi sobra. És que van superfins, sobretot amb la Jelly Bean, és que tots els telèfons o tablets que anaven amb la Jelly Bean, és que sí, perquè m'entengueu, era sensació d'iPhone, o sigui, jo faig una cosa i es fa, instantani, i vaig d'una banda a l'altra sense parar una bona estona. Em perdonaràs, però el Galaxy Note, que també té 4 nuclis, i va molt fi, en comparació amb el que són els Android, i a vegades que s'encasquilla. En comparació que són els iPhones. I que en comparació, o sigui, comparat amb els Androids, el Galaxy Note va molt fi, però comparat amb un iPhone, de vegades s'encasquilla. Acaba l'última reflexió dels últims terminals. Res, sí, no, per anomenar-los, coses que vam veure. L'LG Optimus G Pro, que és un phablet d'aquest... Aquest té nom ja de Transformer. Sí, és el mòbil gran de LG. Era superxulo, un mòbil de 5,5 polzades, que com els de LG, els Optimus G, no sé si arribarà aquí. Altres que segurament no arribaran són els 2 flagship de Huawei, l'Ascend Mate, que també era tipus phablet, i l'Ascend P2, que era el telèfon de 4,7, el que es deia, el clònic d'aquest 4 nuclis, tot això. A l'Xperia Z ja l'hem parlat. L'Asus Padfone Infinity, que és la revisió d'aquell... El Padfone era aquell que és un mòbil amb una tablet que només és pantalla, que l'enxufes per darrere al mòbil i passa a ser tablet. Fa 2 setmanes l'ensenyaven en el Generació Digital. Doncs el Padfone Infinity és el nou, que el van anunciar en ple Mobile World Congress el dimarts, i la idea que ja era bona el de l'any passat, ara més funciona de collons. Si fiques el telèfon i el treus, és instantani, el telèfon és un telèfon de 5 polzades Full HD espectacular, perquè també és un altre 4 nuclis, bla, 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 bla. Suposo que serà car l'aparell aquell quan surti a la venda, però si és la idea tan bona de l'any passat, que ja estava molt bé, ara és espectacular. Si vols que Mossega la Poma s'emeti a l'emissora de ràdio de la teva ciutat, només ens ho has de dir. Ens trobaràs a cultura@mossegalapoma.cat. Fes Queixalada, el primer programa independent de cultura tecnològica en català. Mossega la Poma. Anem a parlar de sistemes, però abans tinc un regal pel Marc. Un regal? T'he portat una cosa. M'has portat una cosa. Ve directament dels Estats Units, vull que l'escoltis. Vale. Anem ultrapassats de guió, per tant, jo us diria que condenséssim el que són sistemes més anècdotes, que seria la segona part. El regal que m'ha fet en Tomàs és d'un grup que es diu Dorje. Dorje és una paraula tibetana que significa algo així com bon rotllo. Busqueu a Wikipedia. La cançó està molt bé. I està molt bé. I el líder d'aquest grup és un tal Rob Chappers, que és una persona molt interessant, que a part que jo estic seguint els seus cursos de guitarra, fins i tot he comprat algun dels seus materials, aquest senyor té una empresa de creació, una empresa que ven guitarres elèctriques que es dissenyen col·laborativament. És com un wiki de guitarres elèctriques. És molt interessant. Sí. I la gira per fer el disco aquest que està sonant, que és Aeromancy, que l'altre dia parlàvem de la predicció del temps, doncs també ha estat fundada a través d'un sistema aquest de crowdfunding tipus Kickstarter.
Vale, parlem de sistemes. No, fas bé explicar-ho. Molt bé, a més, tot i que Sonen- a vegades em sentiu dir que no m'agrada el heavy, hi ha cançons de Però és heavy que això no m'agraden, això no és heavy, això és més progressiu. És progressiu és metal. progressiu. A mi m'agrada més el progressiu. Sistemes, Firefox OS, Aquí Ubuntu el Dalmau OS ha fotut una i cara. Android. Va, Ara després l'Albert ens El pagarà. sibaritisme aquest musical. Exacte, sibaritisme Sí, musical. el que parlàvem abans de Firefox. Firefox va tenir una presència que crec que ningú esperàvem a la fira, de cop i volta, durant un dia i mig. li va menjar el protagonisme a Ubuntu, És que- quan tothom pensava Sí, que Ubuntu és seria... que tot el dilluns i part del dimarts no feies més que rebre notes de premsa de companyies grans, o sigui, Sony, ZTE... Va haver-hi unes quantes seguides de traurem mòbils amb no sé què, i per rematar arriba un comunitat telefònica que diu que donaran suport a Ubuntu, a Firefox, que ningú es cregui que és perquè els agrada, simplement és que Telefònica, com totes les empreses de telecos, s'han vist relegats a ser uns més transportistes de dades per Google i per Apple, i qualsevol cosa que sigui atacar aquests dos, i van, però, vamos, sense pensar-s'ho. Hi ha un motiu molt concret de l'èxit de Firefox OS, i és que Mozilla no és una empresa comercial, sinó que és una fundació. Exacte. Llavors, el motiu la política que han fet és, bueno, nosaltres, si volem rellevància, el que podem fer és compartir els ingressos que fem a través de la botiga amb les companyies telefòniques. És a dir, que si Android i sobretot Apple si sobretot iOS, que és propietat d'Apple, i Apple decideix què es fa i pressiona les companyies perquè es faci el que Apple vol, i Android una miqueta més flexible perquè els fabricants poden fer configuracions específiques per a les companyies telefòniques, però encara així els ingressos de la Play Store van per Google íntegrament, a Firefox això anirà compartida. És a dir, que les companyies telefòniques han dit, hòstia, aquí podem tenir part del pastís. Si nosaltres podem oferir un mòbil barato que la gent compri i que és igual una mica... Aquesta és l'eina que ens feia falta per intentar... Faran el delivery, faran el subministrament. Per això el mercat on s'adreça és a un mercat és el mercat africà, el mercat... Compte que això té trampa, perquè quan... Perquè Espanya és un dels primers mercats on sortirà. Clar, compte que... I un moment, hi ha també un motiu tècnic, i és que el Firefox OS és un sistema operatiu molt prim, ja ens ho van venir a explicar, al contrari d'Ubuntu, que és més, diguéssim, té la pinta d'Android, que és hi ha una pila molt grossa, Bueno, per tant, s'executa nativament el codi. customitzar i preparar aquest codi hi ha menys feina, és més fàcil de I els controlar. telèfons que li donaran a la gent que donaran No sempre- necessiten ser tan bitxarracos. Exacte, sempre entre cometes perquè no donen res, i com que no donen res, donar-te un telèfon d'aquests que et permet les 4 coses que fa tothom, te les permet fer sense problemes, amb ells surt molt més barat, i deixen de ser relegats a ser el camioner, que és el que no volen. I una altra cosa, si tu agafes un telèfon Android o agafes un iPhone, el poses en mode avió i segueix servint per alguna cosa. Un telèfon d'aquests basats en Firefox OS, en tot és no, web, clar, o sigui, a veure... quan el fots en mode avió, això, diguéssim, és un brick. No serveix No per ho sé, res. no l'he provat encara. Em sembla que sí que hi ha algun sistema de mode offline. Clar, de totes formes, en el fons... Sí, però poca cosa Però podràs això fer. dependrà de les aplicacions que es passin en HTML5, O sigui, quan el que faci l'aplicació, si fa coses. Jo ja dic, jo tampoc he vist, clar, no estan tan extesos i realment l'HTML5 no està gaire extès ara, però si comencen a veure terminals, segur que apareixeran desenvolupadors. Mai serà, com un bitxarraco dels que portem ara mateix a la butxaca. Però és que potser al 50% de la gent li sobra amb això. Mira, en HTML5 ja fa 4 anys que Google va treure, o més, fa 4 anys o més, que Google va treure una cosa que es deia Google Gears, que servia precisament perquè les aplicacions web poguessin guardar dades offline amb una caixer dintre, amb un espai segur del navegador. Això es va abandonar, Google va intentar ficar-ho dintre l'estàndard HTML5 i no està estandarditzat. I llavors, clar, com que no està estandarditzat, un desenvolupador té que apostar concretament per una versió concreta del navegador. Jo estic d'acord amb en Raül. La barreja de que hi hagin terminals disponibles, un sistema operatiu pensat per treballar amb concepte més desenvolupament HTML5 i desenvolupadors... I les companyies de telèfons darrere, que comencis a veure un dia el teu veí a l'ascensor, que el teu veí que no sap res de tecnologia, i diguis, hòstia, porta un Firefox, i ell ni sabrà que porta un Firefox, sinó que és el telèfon que m'han donat. Quan comenci a haver-hi molts pel mercat, això sempre passa. Quan comença a haver-hi mercat, sempre apareix gent que té solucions bones. Ja. Anem avançant. Jo crec que de sistemes no ens hem d'allargar una mica més. Alguna anècdota, alguna cosa que vulgueu destacar dels dies que heu estat allà? No, bueno, Ubuntu, jo no el vaig poder provar, Ubuntu personalment. Jo vull dir que havia més festa a dintre del recinte l'any passat que aquest. Aquest m'ha semblat més seri. A Ubuntu? No, parlem Perquè hi havia en Rai, vale. perquè hi havia en Rai, en Rai, també les està d'aquest any, croquetes, i sí, però en Rai devia estar amb totes les seves... No insistiu que no està gaire content d'aquesta imatge que esteu projectant d'ell, Ja. És un... Bueno, això. Jo un només gambitero. destacar que no... Jo vaig veure el Rai 2 dies i puc assegurar que cap dels moments que el vaig veure anava amb alcohol a la mà.
Era de dia, és veritat. Anava Però mal? anava amb alcohol a la mà. No, sempre home, anava. ei, hem dit festa, no hem dit alcohol. Ni croquetes. Val a dir Però que les va treballar croquetes- força. Esclar Per que això, jo treballa, sempre el vaig veure anant d'una banda a l'altra pencant. L'hauríeu de veure normalment quan portava la festa FIP, ell treballant tot el rato, però també l'ànima de la festa. Aguantant. Perquè jo el latigava, que jo era el jefe. Arrossegant els barrils de cervesa. Hem de tancar aquesta part perquè ara tenim un blog que és el sector friki, però abans jo haig de fer un comentari. Vale, abans d'entrar ja a parlar de la secció friki del Ludo, comentar-vos que tenim un nou sorteig Mosegui. Tenim 3 codis promocionals de l'aplicació per menuts Tonkey Pro. És la versió Pro d'una versió Tonkey Coco, em sembla que es diu, que és una mena de compte-joc pels més petits de la casa. Ho ha desenvolupat una gent, un grup de desenvolupadors, i ens han fet arribar 3 codis promocionals. És molt xula, per nens, està molt bé. Hi ha ninotets, hi ha tractors. No sé, hi ha xirafes, Al meu fill només li interessa si hi ha tractors. Bueno, però tot és com el teu fill. Hi ha Bueno, altres però fills que li interessen. jo t'ho Li dic deuen que- agradar molt, perquè això ja ho sabia i això només ho puc saber perquè ja ho ha dit al podcast alguna altra vegada. Com sempre, per participar heu de seguir Mossega la Poma a Twitter, fer una piulada amb l'etiqueta sorteig Mosegui, I com el circuit. sorteig Motega la Poma. Mosegui. I teniu temps fins dimarts 19 de març, no, 12 de març a les 12 hores. Molt bé, tanquem això. No sé si hi havia algun tema de calaix de sastre que tu volguessis comentar o saltem directament a la secció friki. Bàsicament el que comentàvem abans de la NFC Experience, que havien aquest any organitzat al Congrés, que tots els que estàvem aquest... És tota una farsa. Exacte, que ens van vendre la moto que faríem... O sigui, van regalar 3.500 Xperia T de Sony perquè la gent tinguessi... Que vas pillar un? des d'aquí, moltes gràcies. La meva dona de la porta ja està encantada, però que, perquè tothom tinguessi... Clar, perquè jo amb l'iPhone molt NFC no tenia. I ara, com que tampoc el teu jo, tampoc en tinc. En teoria, era l'any que ens van a demostrar que amb NFC realment... Que és veritat que la tecnologia és molt madura, el que és la tecnologia. El que falta són serveis. Però no la pots fer és servir. un tema social, també. Sí, per això. I al final, en resum, no sé si l'Àlvaro va poder fer alguna més, jo amb NFC vaig poder fer 3 coses. Una que era l'entrada al recinte cada matí, Correcte. que això anava molt bé perquè no tenies que treure el DNI. Et feia falta l'acreditació, però no el DNI. Bueno, anava bé perquè hi havia menys cua que a l'altra banda, bàsicament, Exacte, això. perquè de fet a l'hora de la veritat costava el mateix. Sí, però no havies de buscar el DNI a la cartera, perquè el mòbil el portes a la butxaca. Bueno. No, això de l'NFC a Tòquio funciona. Tu tens Sí, aquella no, City Card però aquella... funciona per un motiu molt concret i és que està dissenyat al voltant d'això. És a dir, per exemple, al metro, a Tòquio, les barreres que hi ha d'entrada al metro no estan tancades, estan obertes per defecte. Si tu t'apropes i no fiques la tarja, es tanquen. Això què passa? Que tu només apropes, encara no cal ni NFC, tu tens un tiquet, el petitó, que tu el fiques per una banda i va rapidíssim que surt per l'altra. I ja, no tens que agafar, passes directe i ja està. Bueno, hi havia una cosa que posaves a sobre del d'allò... Exacte. Si fiques el Saifu Però Keitai, que es com diu que això... tothom ho té, perquè és molt més car comprar bitllets sueltos que tindre aquest abonament. Però aquesta tecnologia està a moltes empreses a la porta d'entrada. Ho carregues. Però és que allò es basa en els 7-Elevens i aquests llocs i pots comprar amb aquesta targeta. Jo a Tòquio he comprat amb això. Sí. Perquè és aquesta convenient. és una de les Aquesta coses que que segurament la que provar-se. han fet servir tots més. L'altra cosa que es podia fer en NFC és que hi havia uns plafons molt grans als passadissos on tenies informació... No servien de res. Que no servien de res. Ei, escolta, a nosaltres, Raül, si algú de fora li anava molt bé. Raül, Però, calla, que ve la meva secció. un segon. No, ve la Si meva avui, si avui has parlat molt. T'esperes. Vinga, va. I la tercera cosa era poder pagar. Val? Jo he penjat un vídeo a Badajocs amb les 3 coses. Realment, quan sabies com funcionava el wallet, era molt fàcil pagar. Però endevinar com anava el wallet tenia la seva amiga. I ja està. Això és tota la NFC Experience. Per mi, almenys, no sé si tu vas poder fer alguna cosa Jo, més, Álvaro. les dues primeres. Jo comprar no, perquè no tenia l'Xperia T aquest que van donar i no tenia cap, amb el Nexus 4 no estava autoritzat fer el pagament. I ja havies de pagar tu, no? Bueno, sí, pagava tal qual. A 2,40 la cervesa Sí. jo tampoc l'hagués pagat si no hagués sigut... Vaig anar amb dos Per amics... això en Rai anava sobri. No, i perquè els que anàvem de premsa podíem veure tranquil·lament al Media Village. Vale, anem a entrar a la secció friki. La potència sense control no serveix per res. Però mola! De les fonts de la cultura dispersa, Marc Alier ens porta allò que ens cal conèixer i no sabíem. Amb tots vosaltres, el professor Ludo. Don't believe me if I tell you not a word of this is true. Don't believe me
if I tell you I'm in love with you. Tanta música dura i des de secció et ficarà aquesta monyada. Tio, això és Tin Lizzy, per favor. Això és Tin Lizzy, una mica respecte. Feia setmanes que volia dir-li això. Sí, És una passada. Ho tenies Això en el és Tin Lizzy, corazoncito. mola que t'hi cagues. Vinga, secció friki. Bueno, de què a vols veure, parlar secció avui? friki. A veure, en aquest cas és gairebé obligat perquè hi ha hagut com una tempesta de tòner a Twitter sobre el 30 minuts que vam tenir el diumenge passat sobre el documental Made in China, on de nou hi ha hagut una gent que han fet periodisme d'investigació i s'han anat a Xina a fer un documental doncs, sobre com ho tenen fotudet allà a l'empresa Foxconn. Però llavors, a veure... Fotudet no, digo directament. No, ho tenen... No, Parlaven de Foxconn, que és l'empresa que fabrica els iPhones, i que és també client de moltes altres... No, és un monstre, fabricant. Apple, és Microsoft, és tothom. Sí. HP... I les que no seran Foxconn i seran Foxconn i seran igual de desgraciades que Llavors, Foxconn. a veure, llavors, Si no en Pequín, en Poco. a mi, Foxconn. a mi m'agrada molt estudiar la història, tant la d'aquí com la d'altres llocs, i és una cosa que m'interessa. Llavors, per tant, volíem abordar-ho des d'un punt de vista interessant. A veure, és molt fàcil, diguéssim, el que he sentit i el que he llegit per Twitter, diguéssim que és bàsicament atacar Apple directament, que em sembla molt bé. Apple està fent unes accions de responsabilitat corporativa que quan el van atacar amb el tema del Greener Apple ja van fer. És a dir, com que no són tontos, Apple saben que els seus clients, si se'ls hi passiga per un costat, doncs reaccionaran i estan intentant fer algun tipus de reacció. Però a mi m'agradaria parlar una miqueta de Xina, doncs, perquè per aquella zona hi he estat. I també he estudiat una miqueta d'història i és que visc a Badalona. I si tu vas de Badalona... I si no és Pequín, és Badalona. Si no és Pequín, és Pocón, perquè a Badalona hi ha més xino per metro Sí, quadrat però en aquest cas no parlo dels xinesos. Si tu vas de l'estació de tren de Sant Adrià, a mig camí entre l'estació de tren de Sant Adrià i l'estació de tren de Badalona, ens havien desmantelat, però abans hi havia una estació de tren que era com fantasma, que estava darrere d'una fàbrica, que era la fàbrica de la Cros. En aquesta fàbrica de la Cros, ara fot 40 anys o 50 anys, als anys 60, agafaven gent des de Jaén, des de Jaén, com un amic meu que el seu pare era de Lechosa de los Montes, i els fotien en el tren directament i anaven directament a la porta de la fàbrica, on allà ja els hi donaven, diguéssim, el carnet del sindicat, el contracte, i els hi donaven un bloc per anar a viure allà darrere, en el barri de Sant Roc i tot això. I que això de vindre a treballar en condicions realment dures, perquè simplement hi ha aquestes necessitats, s'ha fet aquí, s'ha fet a Anglaterra, s'ha fet als Estats Units, s'ha fet i s'està fent ara a la Xina. El problema que hi ha és que Xina és un estat que ve d'una estructura comunista, i com a estructura comunista, és a dir, el país més d'esquerres del món, teòricament, és l'únic país on no pot haver un moviment sindical. Estan prohibits. Superat per Corea del Nord. Bueno, a veure, Corea del Nord ja és una bogeria absoluta, ¿vale? És una bogeria absoluta, ja no juguen, estan amb la seva lliga Has pròpia. dit el país més d'esquerres del món? En teoria. Home, en teoria, no és d'esquerres. Cuba? Bueno, sí, por ahí. Sí, bueno, ja és una... però no pot haver-hi moviment sindical. Bueno, vale. Llavors, és una de les coses que surten al documental. Llavors, el problema que tenen és que estan fotent anar a pràctiques ultracapitalistes perquè els xinos saben que el creixement els hi ve d'obrir-se al capitalisme, van començar a fer els experiments d'obertura al capitalisme a través de Shenzhen, després a Shanghai, i ara, diguéssim, pràcticament tota la costa de Xina està oberta al capitalisme i estan creixent a un 7,5% anual. Jo també he estat a Xina i t'haig de dir que no només és allà, sinó a tot arreu. És tradició a la Xina que la gent jove marxi de casa seva, Exacte. fa molts quilòmetres per anar a trobar feina, per anar a treballar, s'apropen del món rural cap a les ciutats, que no són Shanghai o Pequín, són altres grans ciutats que hi ha a l'interior de la Xina. Shenzhen o... Guangzhou i Sí, és que allà jo n'hi he I la estat, però el gent- poble més tonto és com Barcelona. Sí. No, i que la gent, ciutats petites, provincials, tenen 1,5 milió d'habitants. Per això dic que el poble més tonto és com Barcelona. de mida. Però la gent dorm allà on treballa. Sí. Els hostals o hotels o llocs on anaves tu Però, passejant, escolta la gent una a la cosa. nit dormia a les sofàs dels Tu hotels, els agafes el treballadors. cotxe i tu agafes el cotxe i te'n vas cap al Berguedà o te'n vas cap al Ripollès i veuràs les antigues colònies on la gent tenia les cases construïdes al I costat de la a fàbrica. Sant Boi està la colònia Güell encara, Exacte, no? la Per visitar. colònia Güell, exacte. O sigui, això ho teníem exactament aquí. El que sí que ens hem de preocupar és, compte, a Xina, els de Foxconn tenen una fàbrica d'1 milió de persones que estan contínuament fent fora de gent. La gent està pirant perquè no aguanten les condicions, però és que no els hi falta gent perquè hi vagin a treballar. No. Jo en això només voldria afegir, és el que et comentava abans. Sí, tot això és veritat, i el veiem i ens indignem. Però jo vull que cadascú es pregunti si quan va comprar
sempre compra l'opció més barata que troba. També. I oblidem la tecnologia, perquè la tecnologia és... Pensem en roba, en alimentació. Si sempre esperem que tot sigui molt barat i, de fet, quan veiem una cosa més cara ens indignem i la gent munta en còlera, que pensi per què allò és tan barat. És així de simple, o sigui, al final els duros surten d'on surten. Si el metaler és el material i allò és molt més barat, és perquè la mà d'obra està explotada. Espera, que al final del documental aquest del 30 minuts hi ha una cosa que ja vaig sentir dir en el Mainat, en el programa aquest de Ciència Optimista, dir, compte, aquesta fàbrica de Foxconn acaben d'encarregar 2 milions de robots. Sí. Què passarà d'aquí 2 anys quan aquests iPhones, en comptes de fer-li aquests pobres xinos que estan molt fotuts treballant amb aquesta feina, els hi facin els robots? Hi haurà problemes. Perquè ara com ara el fet de que els diners que està guanyant Foxconn poc o molt els està distribuint entre la població xinesa. Però d'aquí 2 anys tots per ells. Se'ls quedaran tots ells, tindrà una fàbrica tancada amb els robots treballant i els xinos al carrer. Que és una mica el que passa a Rússia, però és que no és tan extrem, que l'élite poderosa està forrada i cada dia més forrada i els pobres són molt pobres. Deixeu-me, hem de tancar perquè tenim propostes, no puc deixar de dir-les, però jo vull fer un statement, vull fer una declaració. Un statement. És que el Tomàs és així un tio institucional. Enciclopèdic, com deia ma mare. Ets massa enciclopèdic. A veure, vull fer un statement de lo següent. És tan fàcil... està tan de moda atacar Apple i és tan fàcil classificar les coses en blanc i negre. No? Nosaltres, Mossega la Poma, com es diem Mossega la Poma, i parlem, formem part d'una comunitat d'usuaris que som usuaris d'Apple, ho som també d'altres moltes coses, no només d'Apple, però bueno. Ei, estem gravant amb un llaparrot, De fet, des que jo us conec ha passat un any i no arriba i mig, el canvi és radical, Jo vaig entrar aquí i teníeu tots la poma tatuada al front. Però m'agrada que ho diguis, perquè ser usuari d'Apple en aquest cas, o del que sigui, no ens invalida intel·lectualment per no copsar i no entendre i no fer crítica. Que maco. I ho fem. De fet, si algú es mira el blog, ho dic perquè hem rebut crítiques i per això volia fer aquest statement, si algú es mira el blog, nosaltres passem molt de rumors. Les notícies només fem ressò de notícies que realment són notícies, novetats, temes d'innovació, i el que fem molt és ajuda a la comunitat, o sigui, ajuda de... I que el món no és ni blanc ni negre, el món és gris. Si entenem el que està passant a la Xina i ho posem en context, que a mi m'agrada molt que hagis fet aquest exercici, fem una jerarquia de culpables del que està passant. Qui és el primer culpable? Nosaltres. No. Foxconn. Primer culpable, Foxconn. I segon, el govern xinès. Tomàs, jo torno a lo mateix. No pensem en els culpables, pensem en les solucions. O sigui, el problema que hi ha aquí és que tenim un model econòmic que el que està fent... Aquí se'ns han anat totes les feines i totes les fàbriques que tenim aquí estan a Xina. Deixa'm acabar la reflexió. Perquè volem comprar cada cop més barat. Deixeu-me fer una reflexió. Jo no vull comprar. Bueno, és que estem fotent coses antieconòmiques. No, aquest és el problema. No. Aquí es dona... Volem comprar més barat i ens és igual tot. Ens és igual que no es fabriqui aquí, ens és igual que es fabriqui en condicions... Penseu no ens podem queixar. Jo el que vull és imprimir-me un telèfon en 3D. Això és el que jo dic. Això és el que volem. El que hem de fer, i està clar que és impossible que tota la seva compra la forma de faci responsable, però sí que dintre les mides del possible, jo una part, o sigui, el que puc, ho faig així. I no penso només en el preu. I jo me'n vaig a dormir molt tranquil. I una cosa, aquesta economia més barata que està dient el Raül és una economia fictícia, perquè si estem dient que és el més barat és agafar llana d'Irlanda, portar-la cap a Xina i cosir-la, tenyir-la a Tailanda i vendre-la a Barcelona, això és antieconòmic. Però com que certs costos ambientals no estan ficats dintre l'economia, caga de la vaca. Això en parlarem amb en José Cabré, que vindrà el dia 19 de març i parlarem de l'economia del bé comú. I aquí fotrem molta canya. Exacte. Vaig llegint les propostes Mosseguis i com jo avui he parlat molt poc perquè us heu menjat vosaltres tota l'hora. Segons el Raül he parlat molt jo, No, vinga. Has parlat prou. Propostes Mosseguis. Una que faig jo. Pica Bundle. Pica Bundle és una oferta d'aplicacions per Mac on pots escollir 10 de 25. Mireu-vos-les perquè hi ha algunes que estan xules. I algunes són una xorrada com un campanar. Sí, però per això les has d'escollir. Costa $50, pots escollir-ne 10 i entre elles hi ha eines que són molt bones com el Rapid Weaver o el Flux. I l'iShowU HD també està molt bé. Molt bé. Més coses. L'Enric Llong diu que el millor client d'app.net per Mac es diu Kiwi App.
kiwi-app.net. I això per què volem? Parlarem d'app.net, però ara no podem discutir. El Carlos, us recomano que us passeu per Barcelona Beer Festival, que celebra de divendres a diumenge a la cúpula de les Arenes, on podeu degustar cerveses diferents a les clàssiques. Oh! Que ho sàpigues, si això no va per tu. I finalment, jo us recomano dos o tres programes anteriors a l'Internauta, on es va entrevistar a la editora Liz Castro, que és una persona que coneix molt del món editorial i del procés L'hem de editorial. portar, Sí. Va explicar tot el procés i creació i publicació del llibre físic i electrònic WhatsApp with Catalonia, i també tot el tema de micromecenatge via Berkami per fer-ne la producció. Molt recomanable. Hem de tancar. Jo tinc una coseta. Si algú està per la zona de Granollers, hi ha un bareto que es diu Cervesa Sobretot, que fan uns cursos de creació de cervesa artesana bestials. Jo vaig estar Entreu a dissabte l'Instagram passat, del Marc i teniu tot el procés. M'ho vaig passar teta, o sigui que a Cervesa Sobretot... La propera hi setmana haurà una Mossega cosa la per Poma, en Pau Font ens parlarà d'apps en català. Gràcies a tots per la vostra atenció. Ens retrobem la setmana vinent. Ja sabeu que ens podeu enviar propostes, comentaris, suggeriments, idees i el que us passi pel cap a cultura@mossegalapoma.cat i ens podeu seguir a Twitter @mossegalapoma. Despedim en Coque, que se'n va cap a l'Uruguai i ens entrarà Adeu, per Skype Coque. quan ho puguem fer. Adeu. I no oblidem oxitocinar-nos i Vuelve. dopaminar-nos. No sé què és això, però suposo que és una bé. Adéu. Avui no m'ho Ens ho va explicaràs. explicar la Roser Mills en un programa. Ah, sí? Ah, doncs el tindré que sentir. Vinga, vagi bé.